Això era i no era. I bon viatge, fàcil, a Cadernera. Per vosaltres un picotí i per mi una quartera. Ai! Qui ha tirat una ampolla? Misha, la gata, Violeta. Ens agrada ballar. Mira bé com es fa. Espavila't i mou el malic. És molt divertit. Balla, balla, balla amb la Misha. Amb la Misha anem a investigar. Missatge en una ampolla. Mireu, una ampolla. Oh! Com deu haver arribat? Ei, hi ha alguna cosa a dins. Mireu, sembla un paper enrotllat. Oh, ja ho sé, és un missatge. Un moment, que és una carta d'amor. Vosaltres no sabeu de què parlo, però jo sí que ho sé. Vinga, nois, que marxem. Recolliu les coses. Veniu a casa meva i la llegirem. Així descobrirem què hi diu. Això és tan bonic, oi? Una ampolla amb un paper... És bonic. Que puc agafar més galetes? Sí, són allà, tu mateix. Oh, amor meu, és que no puc viure sense tu. Els teus cabells de nata, blancs com els núvols, els teus llavis de maduixa i el teu somriure meravellós. T'esperaré dret damunt dels dos esglaons de casa teva per dir-te cada dia i per sempre t'estimo. Bé, a veure, ho he estat estudiant i he arribat a una conclusió. Ha de ser el pastisser. No pot ser el pastisser. Té el nas vermell com un maduixot, però els llavis no. Diu cabells de nata i llavis de maduixa. Està molt clar, és el Pare Noel. No pot ser el Pare Noel. I els dos esglaons? Cabells de nata, llavis de maduixa, i diu que l'esperarà als dos esglaons per dir-li que l'estima. Està molt clar. On hi ha dos esglaons? Al parc, a la font. És el venedor de gelats. És paper gruixut i més molt familiar. Em recorda alguna cosa. Qui la fa, aquesta olor? Em sembla que és algú del barri. Bé, si voleu saber qui és, seguiu aquesta olor i trobareu més pistes. Molt bé, ja ho heu sentit. Si trobeu algú que faci una olor semblant a la del missatge, seguiu-lo. I aconseguirem esbrinar qui és. Espero que sigui el pastisser. Veig que avui porto companyia. Hola, senyora Canitxa. Hola! Quines cares! Vinga, va, entreu, que avui he fet galetes i he posat les estovalles que tant m'agraden. Gràcies. És que va regalar el príncep de Borlèsia. Era tan simpàtic. Aquestes galetes són úniques. Un gran xef i gran amic meu em va passar la recepta. Ferran Galetà. Oi que són bones? Senyora Canitxa, la de la carta és vostè? És vostè? Va dir que és el pastisser. No, la carta és per mi i a més em defineix a la perfecció. Escolteu. Oh, amor meu, és que no puc viure sense tu. És normal. Costa viure sense mi. Els teus cabells de nata, blancs com els núvols, els teus llavis de maduixa i el teu somriure meravellós. És el meu somriure, ho veieu? I acaba dient, t'esperaré dret damunt dels dos esglaons de casa teva per dir-te cada dia i per sempre t'estimo. I els esglaons? Són aquests. El príncep de Bàvia era molt baixet. I qui és el príncep de Bàvia?
És un amor secret que vaig tenir fa molt de temps. Un príncep que es va enamorar bojament de mi i ens comunicàvem a base de missatges. Aquest el devia enviar fa anys. Ai, senyor, i m'arriba just ara. Oh, que bonic! Gràcies, mainada. Bé, hem resolt el misteri. La carta era per la senyora Canitxa i qui l'enviava era el príncep de Bàbia. Marxem, que fem tard. Molt bé, mainada. Us podeu endur les galetes. Hem resolt el misteri, però no ho sé. El que encara no he entès és com és que les cartes fan l'olor de la senyora Canitxa si qui les escriu és el príncep de Bàbia. És igual. L'important és que ja tenim el premi. Oh, amor meu, necessito tornar-te a veure. Deixa els 2 esglaons a prop, perquè vull pujar fins al teu cor, abraçar-te ben fort i després dir-te 1000 vegades que t'estimo. Encara fas aquelles galetes? A veure qui la troba aquesta vegada. I ara, a fer galetes.